Total, que al comencem a fer coses i m'ha fet una llista perquè no me s'olvide, perquè si no, era... Vam començar en l'institut, quan jo encara era estudiant, vam fer un grup d'estudi de la naturaleza, Gen Artemis. Encara eres estudiant a l'institut? Auspiciat per Manolo Arrufat. I 3 o 4 alumnes, 2 dels quals van fer biològiques. Després vam muntar un cineclub somni, que li diem un cineclub, això encara vivia Franco, ojo. I el jefe, el director de la Casa de Cultura de Nules, antes de deixar-nos gastar el saló d'actes pel cineclub, ens va fer una entrevista que ens va dir que el governador civil li havia demanat que la gravara per veure de què anàvem per si érem perillosos. Després vam fer, això ja era casat, l'Associació Cultural Benicató, junt amb Valerià Canuto, el coneixes, no? Sí. Valerià, que quan era jove estava bé de les cames, anàvem molt per el monte i fèiem activitats conjunts, i ahir vam reforestar l'estany. Els pocs arbres que no són eucaliptus es van plantar en aquesta Associació Cultural Benicató i, clar, no teníem un duro, i jo me'n recordo que vaig agarrar la mobilet dels meus germans, jo encara no tenia cotxe, i me'n vaig anar darrere de l'estació de tren de Massalfassar al Boixec. Eixa. Jo, quan anava a València, veia des del tren la vegetació i anava fent els meus transectes allí, el que hi havia. I allí darrere hi havia un bosquet, una floca de Populus tremola, d'Àlamo temblón. El tremoló, que les fulles, quan fa el vent, fan així, xip, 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 xip. No se menegen, no, fan així, xip, xip. I li diuen Àlamo temblón. I vaig agarrar i vaig anar a estar allí, en un pic astral, el cabàs i uns sacs de plàstic per ficar-los, i vaig agarrar tots els rebrotissos que vaig poder d'allí, i encara queden 2 vius a l'estany. Encara queden 2, que són arbres vells, ja molt retorçuts i molt maltrajeats. I això va ser així en Nules el primer que vam fer. I jo sempre me dient alguna cosa, a l'estany hauríem de fer alguna cosa perquè entraven els cotxes fins allí dins, els caçadors se ficaven a caçar per allí, i la fauna no estava tranquil·la, a vegades els mateixos caçadors li botaven foc al senill perquè els patos isqueren fugint i esperar-los fora i pegar-los tirs. Sí, era habitual. I en això venen unes eleccions en què va guanyar el PSOE. I Àlex Flix Arnau estava de regidor de Cultura i me diu: tu que dius que hi ha que fer alguna cosa a l'estany? Vinga, dus idees, dus propostes, fes propostes. Ah, sí? Vale. Me'n vaig anar amb Valerià Canuto allí, cinta mètrica l'un, cinta mètrica l'altre, vam alçar un plano d'allò. Vam fer un plano de tot allò. Vam ficar la zona d'Àuia, la zona de Marjal de Senill, la zona d'Arbrat, la zona que ara pateja el públic, la que no, i això tot va néixer d'aquell moment. Vam fer un projectet, un plano, no vam cobrar res, ni vam demanar res, la nostra recompensa era haver-ho fet. Vam fer una acera perquè no entraren els cotxes fins dins i se van ficar-hi cartells de zona de reserva, prohibida la caza, i cosetes per allò se mantinguera. Bueno, a l'any següent que es va fer la cera i allí se va prohibir caçar, com si els animalets ho sapieren. Hi va haver una floració allí de foges, de garcetes, de patos, de tot. Allò va ser massa. I des d'entonces vam fer una campanya també a les escoles perquè el que poguera donar pa, que duguera bolses en pa dur, i les arreplegaríem i les duríem allí, pels animals. I diem, i si algú vol anar en els pares a dur-lo allí, perfecte, també. Bueno, si es cuida mos carreguem l'estany. Barbaritats de pa allí que no podien acabar-se de menjar i se feia malbé, flotant per allí, una cosa... I venia gent de Borriana, de Villarreal, de Moncofa, de Vilavella... Bueno, una cosa per de més. Vull dir que va tenir una acceptació popular molt bona, molt bona. Bueno, total, que on anem per els ajuntaments a intentar convèncer als municipis, als concejals, als alcaldes i alcaldesses de la conveniència de protegir la Serra Espadà. Perquè una cosa que vam descobrir, que ens va xocar molt, és que per cada un dels alcaldes dels pobles de la Serra Espadà era el seu terme municipal i punto. L'altre no.
no tenien consciència d'una comarca de 16 pobles, tots dins la serra, no ho tenien. I quan venia un incendi, si feien quadrilla, els que la feien, se paraven a la ratlla de terme a esperar que arribara el foc. Jo m'ensenia. En el primer incendi que vaig anar, que gràcies a Josep no me vaig cremar, estàvem en la cresta del puntal de l'Aljub. Venia l'incendi de Xova a Caslida. I la brigada Eslida estava allí, a la cresta, esperant el foc. No el deixeu que arribi per acá, no ho deixeu que arribi. I mos fiquem allí a limpiar a dreta i a esquerra, desmalear, per aprofitar la pista per fer un xicotet tallafocs. Però clar, allò estava en una pendent, s'imagina que estava a la pendent, venia el foc per ahí i nosaltres estàvem en la pista així. Així estava Josep, que hi havia menys llom dalt, i jo estava ahí que el llom me tapava d'almenys. I Josep mira i diu, Ramon, fuig d'ahí! Ui, pa cá on? Diu, pa camí, vine pa cá sí. Tira a córrer, les flames van saltar el llom com una catarata de foc i jo tapant-me la cara així corrents, això no em va quedar ni un pèl, tots socarrats, però la cara bé, no me vaig socarrar de res. Però fugint i el foc passant per damunt meu. Del vent, sí, impressionant. Una cosa, això és un bautismo de fuego, i tant. Va ser molt bonic, perquè allí vaig fer diverses xarles pels més xicotets que plantaven a breig en tetrabrics de llet i suc i això, i plantaven ahir les bellotetes germinades, i jo primer les arreplegava en la muntanya, m'ajudava Josep i altres companys, i les ficava a remullar i les duia allí que ja tenien una miqueta de raïleta, així t'asseguraves que germinaven, si no podia fallar. I omplien el tetrabric i ficàvem la llavoreta allí dins, la tapàvem perquè el sol o els pardals no l'estropearen, i ho ficaven en una safata quadraeta, 9 tetrabrics que havien ben encaixats i ho criaven allí. I després els més majorets ho duien i ho plantaven. I ho van plantar en la finca de Joan Cabanyes, que se va cremar allí dalt. Ahí ara no m'hi el nom. La muntanyeta i Solina. Sí, la Solina, allí en la Solina, es van plantar. I, pobre Joan, li va passar un cas, va vindre un dia tot esglaiat. Ramon, mos han fet un atemptat. Mos han arrencat arbres. Des que van plantar. I damunt, els descarats, han fet de ventre en el clot. I dic, això no me quadra, Joan. Mone veureu. Resulta que no mos havíem donat compte, i hi havia una madriguera, un cau de teixó. I l'habitava un mascle vell de molt mal geni. I clar, estos què fan fent clots en el meu territori? Tot el que estava a menys de 10 metres de la boca del cau d'ell, els va arrencar i va marcar el territori fent de ventre, deixant excrements en els clots. Era la frontera del seu territori. D'ahir pa cá dins que no passarem. Si fèiem alguna cosa, ho desfeia ell en seguida. Quina història, Ojo, un teixó.